El que farem ara és anar-nos cap a Calonge de Segarra, perquè l'Ajuntament, amb la col·laboració de la Diputació de Barcelona, ha recuperat les estructures originals de la mina Vicenta, una antiga mina de carbó, i la Mireia el que ha fet és anar a conèixer doncs, què pretenen fer amb la recuperació d'aquest element històric. És el 2019 que descobriu que teniu aquesta mina, la mina Vicenta. Teníem informació que la gent gran ens deia que aquest paratge, que se'n deia el paratge de la mina, i que aquí hi havia hagut una mina, però la mina no es veia, estava tapada, perquè quan s'acabava l'activitat minera, la gent les tapava perquè si no podia ser un perill per la canalla, per la gent que entrava dins la mina. Senzillament vam ficar un mòbil per una escletxa, vam fer una foto i vam veure que allò era una mina, i això ens hi passava senzillament la mà. Vull dir, era una escletxa que algun animal hi devia entrar dins la mina. I decidiu que, esclar, aquest patrimoni s'ha de posar en valor i, per tant, s'ha de restaurar. És un patrimoni industrial molt important, no només per Calonge de Segarra, sinó per tota la conca minera de l'Alta Segarra, i doncs, quan vam trobar aquesta mina, i a més aquesta mina, la mina Vicenta, teníem una sèrie d'informació gràfica amb fotografies de l'any 1904 i 1910, doncs, ostres, vam dir, això no ho podem deixar escapar, això ho hem de potenciar, l'hem de recuperar, la mina estava en bon estat, està en bon estat, està intacta de com la van deixar els miners, amb els seus senyals de fusta, amb tot, i vam dir, ostres, això ho hem de recuperar, l'hem de museïtzar, que la gent la pugui visitar. Les persones que vinguin aquí, els visitants, podran arribar just fins on som ara, fins al final d'aquesta via? Sí, aquesta és la idea. Ara, de moment, els visitants poden visitar l'exterior de la mina. A l'interior només es pot visitar quan concertem amb algú alguna visita puntualment o fem algun acte. I ara, en la recuperació de l'espai, estan aflorant molts records. A les jornades europees del patrimoni, per exemple, doncs, gent gran del territori que deien «Ui, aquesta olor del carbó és la que se sentia a l'hivern», perquè, clar, és el combustible que es cremava a les cases. Per aquí estàs agafant carbó d'aquí de la mina, eh? Sí, aquest és el lignit, acabat d'extreure de la veta de carbó que s'explotava aquí a la mina Vicenta, i de fet estem sota terra, estem uns quants metres per sota del nivell del terra, i aquest és l'àmbit d'extracció del carbó, i anar seguint, de fet, les galeries el que feien era anar seguint aquestes vetes, per tal d'anar extraient i anar recuperant. Evidentment, només aprofitaven el carbó, havien de treure la veta, però també després havien de treure un seguit de terra per poder arribar a aquestes vetes. Hem de pensar que en aquest territori tothom, qui més qui menys, tenia un familiar, o el té ara, que va treballar a la mina. Però no seria tant gent d'aquí que treballava a la mina, sinó que aquí va treballar també molta gent vinguda de fora. També hi van treballar gent d'aquí al territori. Però doncs, la mineria en si, com que evidentment doncs, la gent del territori es dedicava més a l'agricultura o altres activitats, doncs aquí venien molt, una primera immigració ja del segle XIX. Mentre avançàvem fins aquí, vèiem que hi ha tot un seguit de troncs, de pals col·locats. Per què serveixen? Això en diuen piquets. El que pretenien és, no era tant aguantar el sostre, que no s'hagués aguantat, si hagués hagut un experiment, però sí que era un element de seguretat de primera magnitud. Per què? Doncs aquest pal aguantat el sostre, si el sostre baixava, pressionava aquest tronc, i aleshores aquest tronc es patagava o es trencava. I, evidentment, això era un avís de que el sostre era inestable. Per aquí és per on passaven les vagonetes. Les vagonetes estirades per mules i conduïdes moltes vegades pels propis mulers, miners que es dedicaven justament al transport del carbó i de les terres que havien d'extreure de la mina. Aquesta és l'alçada que tindríem respecte al sostre, però aquesta no és l'alçada amb la qual d'explotació. O sigui, els miners no treballaven drets, perquè a partir d'aquí hi havia un seguit de galeries transversals que perseguien justament la línia d'explotació. I en aquesta, com que es tractava de treure el màxim de carbó possible i el mínim de terra i àrids no aprofitables possible, doncs potser doncs, moltes vegades excavaven en galeries de 50 centímetres. Miquel, tu vas viure de prop el funcionament d'aquesta mina i d'altres de la zona, oi? Sí, les de Sotaleny, i després allà a vora aquella granja també n'hi havia una que era amb muntacargues. I pujaven les vagonetes cada viatge, amb tres matxos pujaven tres vagonetes i les deixaven aquí al pla. I llavors també em feien vindre d'aquí i llavors n'agafaven 14 o 15, també amb els tres mateixos matxos, i cap allà a l'estació. En recordes alguna anècdota, alguna experiència, o com vivies tu el fet de veure aquesta activitat minera? Mira, quan anàvem a estudi, hi havia un cosí meu que era un trafeca, i de vegades descarrilàvem les vagonetes.